Ara farem una demostració de com s'encén un fanalet, estigueu tots ben atents i després els repartim i us aneu distribuint una mica per aquí pel centre de la plaça. El cartró cap a baix. Dios. Li poses foc i tens que esperar fins que l'aire pugi fins a dalt i vulgui volar. Bueno, l'hem enlairat totes juntes i hem demanat que la nostra amistat duri per sempre.